Ya saben que de cara a estas elecciones, una de las sorpresas es la no presentación de una marca histórica como la de Unió Valenciana. Sí lo harán otras marcas de signo muy parecido, como puede ser Units per València, que ha presentado su candidatura. Lo ha hecho en la localidad de Almàssera. Vamos a ver cuáles son sus principales propuestas. Unió Valenciana no ha demanat el vot per a ningú. El vot l'ha demanat una persona, que és el president d'Unió Valenciana, i que no ha comptat absolutament amb ningú del seu propi partit per a fer aquest oferiment de recolzament. De fet, en aquests moments, l'únic que ha aconseguit el senyor Miralles ha sigut que Unió Valenciana no se presenti a ningú ajuntament ni a les Corts. Tot això estem acostumats a que n'hi ha gent que la seva autoestima o el seu convenciment es venen molt fàcilment, però bueno, jo crec que la gent que hem quedat en Units per València és gent també que ve d'Unió Valenciana, evidentment perquè creu en el valencianisme. El valencianisme no se compra, nosaltres no els anem a vendre a ningú.